Pau i el potet de les emocions. Hi havia una vegada un nen que es deia Pau. Tenia un potet blau a la motxilla. No era un potet normal, dins hi guardava les seves emocions. Un matí, el sol brillava pels finestrals de la seva habitació. En Pau va sentir una escalforeta al pit i va somriure. Això és alegria. I va posar una boleta groga dins del potet. Va sortir al carrer. L'aire era suau i els ocells cantaven tranquil·lament. Això és calma. I va posar una boleta verda dins del potet, al costat de la boleta groga de l'alegria. Més tard, va veure que la seva amiga Laia no hi era a l'escola. El cor li va fer un pessic. Això és tristesa. I va posar una boleta blava dins del potet, al costat de la boleta groga de l'alegria i de la boleta verda de la calma. A classe, la mestra va dir que aquell dia hi hauria un canvi. Vindria un substitut. En Pau va començar a respirar ràpid i les mans li tremolaven. Això és angoixa. I va posar una boleta lila dins del potet, al costat de la boleta groga de l'alegria, la boleta verda de la calma i la boleta blava de la tristesa. Quan va arribar el torn de parlar, alguns companys feien xivarri i no el deixaven sentir-se escoltat. La seva cara es va posar vermella i va estrènyer les dents. Això és ràbia. I va posar una boleta vermella dins del potet, al costat de la boleta groga de l'alegria, la boleta verda de la calma, la boleta blava de la tristesa i la boleta lila de l'angoixa. En sortir al pati, va veure un racó on sempre jugava amb el seu avi, i aquell dia l'avi no hi era. Li va venir una sensació dolça i trista alhora. Això és enyorança. I va posar una boleta taronja dins del potet, al costat de totes les altres. De sobte, una pilota va botar molt fort al seu costat i el va espantar. Això és por. I va posar una boleta grisa dins del potet. Primer, just abans d'entrar a classe, va recordar que havia de fer una exposició davant de tothom. Sentia pessigolles a la panxa i no podia parar quiet. Això és nerviosisme. I va posar una boleta rosa dins del potet. En Pol va mirar el seu potet ple de colors. La boleta groga de l'alegria. La boleta verda de la calma. La boleta blava de la tristesa. La boleta lila de l'angoixa. La boleta vermella de rabia. La boleta taronja de l'enyorança. La boleta grisa de la por. I la boleta rosa del nerviosisme. Va respirar profundament una vegada. Després dues. Després tres. I va entendre una cosa molt important. Totes aquestes emocions són meves, i totes tenen un lloc. Jo puc sentir-les, i també puc aprendre a cuidar-les. Així que va tancar els ulls un moment, va acariciar el potet blau amb la mà, i se sentí una mica més tranquil. I el potet, ple de colors i emocions, va brillar suaument a les seves mans. I conte contat, emoció escoltada.